En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Que Jesús, ressuscitat, el Fill de Déu, el Fill de Maria, siga sempre en tots valtros. Des d'aquí, des d'Espuig de Missa, una felicitació i la benvinguda a tots a participar en la celebració de l'Eucaristia d'aquest primer diumenge de maig. Avui som nosaltres els que venim a cada una de les vostres cases. I aquí us volem tenir a tots presents, dins aquest lloc que fa més de 450 anys que celebra, que reuneix per celebrar aquesta festa en honor a la Mare de Déu del Roser. I per celebrar dignament els sagrats misteris, reconeguem amb humilitat els nostres pecats. Tots junts demanant perdó a Déu, dient: jo confés a Déu Totpoderós i a valtros germans que he pecat per culpa meua de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demana a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants i a valtros germans que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent s'apiadi de naltros, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, potent i etern, conduïu-mos al goig del vostre reina i faceu que la feblesa del vostre ramat arribi allà on ha arribat la fortalesa del seu pastor. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre fill, que en vos viu i reina,
en l'unitat de l'Esperit Sant i es Déu pels segles dels segles. Amén. Lectura dels Fets dels Apòstols. El dia de la Pentecosta, Pere es posà dret amb els onze. Alçà la veu i digué a la gent: tot el poble d'Israel ha de saber, sense cap dubte, que aquest Jesús que vosaltres vareu crucificar, Déu l'ha constituït Senyor i Messies. En sentir això, es varen penedir de tot cor. I deien a Pere i als altres apòstols: germans, digueu-nos què hem de fer. Pere els va respondre: convertiu-vos i que cadascú de vosaltres es faci batiar en el nom de Jesús, el Messies, per obtenir el perdó dels pecats. Així rebreu el do de l'Esperit Sant, ja que la promesa és per a vosaltres i pels vostres fills i per tots aquells que ara són lluny, però que el Senyor, el nostre Déu, cridarà. Pere continuava confirmant això mateix i amb moltes altres paraules es feia aquesta recomanació: apartau-vos d'aquesta gent innoble. Els que acceptaren la predicació de Pere es feren batiar i aquell dia s'afegiren a la comunitat unes 3.000 persones. Paraula de Déu. El Senyor és el meu pastor, no em manca res. Em fa descansar en prats deliciosos, em mana al repòs vora l'aigua i allí en retorna. Em guia pels camins segurs per l'amor del seu nom. Quan pas per barrancs tenebrosos, no tinc por de res, perquè us tinc vora meu. La vostra vara de pastor m'asserena i em conforta. Davant meu parau taula vos mateix i els enemics ho veuen. M'he ungit el cap amb perfums, ompliu a vessar la meva copa. El Senyor és el meu pastor, no m'agradar més. Oh, sí, la vostra bondat i el vostre amor m'acompanya tota la vida i viuré anys i més anys a la casa del Senyor. Lectura de la primera carta de Sant Pere. Estimats, si després d'obrar us toca sofrir i us suporteu amb paciència, això sí que té mèrit davant de Déu. Aquesta és la vostra vocació, ja que també Crist patí per vosaltres. I així us deixà el seu exemple, perquè seguiu les seves petjades. Ell no obrava amb violència, ni tenia mai els llavis la perfídia. Quan l'insultaven, no responia insultant. Quan el turmentaven, no responia amb amenaces, sinó que confiava en la seva causa.
aquell que judica amb justícia. A la creu, ell portà en el seu cos les nostres culpes, perquè no visquem més com a pecadors, sinó com a justos. Les seves ferides ens curaven. Tots vosaltres que anàveu errants com un ramat que es dispersa. Però ara heu tornat a aquell que és el vostre pastor i guardià. És paraula de Déu. Lectura del Santo Evangelio según San Juan. Gloria a ti, Señor. En aquel tiempo dijo Jesús: en verdad os digo, el que no entra por la puerta en el aprisco de las ovejas, sino que salta por otra parte, ese es ladrón y bandido. Pero el que entra por la puerta es pastor de las ovejas. A este le abre el guarda y las ovejas atienden a su voz, y él va llamando por el nombre a sus ovejas y las saca fuera. Cuando ha sacado todas las suyas, camina delante de ellas y las ovejas lo siguen porque conocen su voz. A un extraño no lo seguirán, sino que huirán de él porque no conocen la voz de los extraños. Jesús les puso esta comparación, pero ellos no entendieron de qué les hablaba. Por eso añadió Jesús: en verdad os digo, yo soy la puerta de las ovejas. Todos los que han venido antes de mí son ladrones y bandidos, pero las ovejas no los escucharon. Yo soy la puerta. Quien entre por mí se salvará y podrá entrar y salir y encontrará pastos. El ladrón no entra sino para robar y matar y hacer estragos. Yo he venido para que tengan vida y la tengan abundante. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Avui és el primer diumenge de maig, i el tenim que viure d'una manera molt diferent a com estàvem acostumats a viure'l fins ara, com l'estàvem acostumats a viure'l altres anys. No ens podem reunir tots aquí, a l'Església, on de generació en generació es despobla i de fora poble hem començat aquestes festes de maig. Enguany no veurem carros ni al·lotes vestides de pagesa. No sentirem pels nostres carrers tambors i castanyoles. No tindrem tantes coses com altres anys teníem: la fira, música, actuacions. No podrem trobar-nos en el passeig de Salamera, felicitar-nos, donar-nos la mà i estar un temps junts.
Però avui és primer diumenge de maig. Som uns moments difícils els que estan vivint. Ara ja pareix que es veu una miqueta de llum aquests dies, però és que tots tenim alegria de pensar que la cosa canviarà una miqueta. Però hi ha molta de gent que encara està malalta, moltíssimes persones que han perdut la vida. Molta de gent també amb por, amb incertesa davant el futur que ens espera. Però hem de pensar que aquesta festa va començar precisament amb una situació difícil. L'origen d'aquesta festa és per donar gràcies a Déu, perquè els nostres avantpassats varen experimentar l'ajuda de Déu, la intercessió de Déu, en un moment que hauria pogut ser molt difícil, hauria pogut ser una tragèdia. I per això decidiren reunir-se cada any, el primer diumenge de maig, dia en què l'Església llavors celebrava la Mare de Déu del Roser, en aquest primer diumenge del mes de maig, dedicat a la Mare de Déu, el mes de Maria. Reunir-se per donar gràcies a Déu, per celebrar a Maria. Avui també la recordam a ella, la tenim molt present a ella i també a totes les nostres mares. La imatge de la Mare de Déu del Roser que presideix avui aquest presbiteri porta a les seues mans un rosari. I és com si mos estàs oferint a tots i a cada un de naltros aquest rosari. El Papa Francesc, aquests dies que abans de començar el mes de maig, mos convida a fer aquesta oració senzilla. Mos ha escrit una petita carta en la que mos diu: s'aproxima el mes de maig, mes en el que el poble de Déu manifesta en particular intensitat el seu amor i devoció a la Mare de Déu. En aquest mes és tradició resar el rosari a casa, en família. Les restriccions de la pandèmia ens han obligat a valorar aquesta dimensió domèstica, també des d'un punt de vista espiritual. Per això he pensat proposar-vos que redescobrim la bellesa de resar el rosari a casa durant el mes de maig. Vostès podran triar, segons la situació, resar-lo junts o de manera personal, apreciant tot el que té de bo aquestes possibilitats. Però en qualsevol cas, hi ha un secret, fer-ho en senzillesa. Benvolguts germans i germanes, contemplar junts el rostre de Crist amb el cor de Maria, la nostra mare, ens unirà encara més com a família espiritual i ens ajudarà a superar aquesta prova. Aquesta és la convidada que mos fa el Sant Pare, el Papa Francesc. A Santa Eulària, com a tants de pobles d'Eivissa, hi havia molta devoció a la Mare de Déu del Roser. Segurament això era degut perquè aquí hi havia sorda de predicadors i es varen dedicar a estendre aquesta devoció tan hermosa a Maria. A quasi totes les esglésies hi havia una capella, un altar, una confraria dedicada a la Mare de Déu del Roser. Aquí la capella de la dreta era la capella de la Mare de Déu del Roser i hi havia una gran confraria que organitzava en gran esplendor aquesta festa. Les al·lotes que van vestides de pagesa, de gonella, duen aquelles emprendades de coral i plata, hermoses. I aquella emprendada de coral i plata és un rosari. També els jovens, els balladors, antigament i també ara, es posen un rosari pel coll.
el rosari una cosa molt present dins la vida d'oració de pietat de les famílies. I això ens du a recordar una altra festa que també celebram avui i que ens coincideix en el primer diumenge de maig, la pujada a la creu d'en Ribes, la creu gloriosa de maig. Avui, com que ja es pot anar a passejar, a les 8 del matí he pujat a la creu, com fèiem cada any. També hi ha vengut la senyora alcaldessa representant a tot el poble. I des d'allí hem fet la benedicció demanant a Déu per la seva santa creu la protecció de tot el nostre poble de Santa Eulària. La tradició mos diu que un home que treballava al bosc en el puig d'en Ribes va ser tentat pel maligne. I ell, quan es va donar compte de qui era aquell personatge, va treure el seu rosari i li va mostrar. I aquell ser malèfic va desaparèixer. I en el lloc on va desaparèixer es va construir una capella. I dins aquella capella hi guardam la creu de Crist, el nostre signe, el signe del cristià. Quan li va mostrar aquell rosari, no ho feia com si fos un talismán o com si fos un amulet. El rosari que li mostrava aquell home era manifestació de la seva fe. Mostrant el rosari deia: jo som de Crist. Jo segueix a Jesucrist. Aquest Jesús que avui a les lectures, a l'Evangeli, se mos presenta com a bon pastor. Un bon pastor que mos ha dit: els qui entrin passant per mi es salvaran de tot perill. Quines paraules que mos diu avui: qui entri passant per mi es salvaran de tot perill. En Pep d'en Ribes va mostrar a Crist: es salvaran de tot perill. El Senyor ens adverteix que se'ns oferiran pastors, pastors que no busquen el nostre bé, que es volen aprofitar, que, com us diu l'Evangeli d'avui, venen per robar, matar i fer destrossa. Però Jesús mos diu, el bon pastor mos diu: jo he vengut perquè les ovelles tinguin vida i la tinguin a desdir. I en su salm tots hem dit cantant: el Senyor és el meu pastor, no em manca res. Paraules que en aquests moments i sempre han de servir per donar-nos pau i esperança. Jesús és el bon pastor que camina en el nostre costat. Ni quan pas per barrancs tenebrosos no tinc por de res, perquè us tinc vora meu. La vostra vara de pastor m'asserena i em conforta. Quines paraules més hermoses per acompanyar-nos en aquests moments que el nostre món està passant. Estam dins la diòcesi d'Eivissa també en un període especial. L'any passat presidia i mos acompanyava don Vicent, el que va ser bisbe d'Eivissa fins al dia 2 de febrer. Estam en seu vacant. Per això avui, dia del bon pastor, és un dia oportú per demanar a Déu que concedeixi en aquesta petita porció del poble de Déu, l'església d'Eivissa i Formentera, i sant territori, la diòcesi més petita d'Espanya, que mos concedeixi un bon pastor. Us daré pastors segons el meu cor. Un pastor que, com mos diu l'Evangeli, va davant i les ovelles el segueixen. És es cobri camí, es que ens indica sa meta, es que mos guia, es que mos orienta.
però també necessitam un bon pastor, com us diu el Papa Francesc, que a vegades es quedi enmig del ramat. Que els escolti. Un pastor que conega els desitjos, les alegries, les esperances, les tristeses del seu poble, que comparteixi la seva vida. Com diu el Papa, un pastor que faci olor d'ovella. Això només pot ser si està enmig del seu ramat. Però també mos fa falta un pastor que sàpiga anar darrere del ramat. Amb humilitat i senzillesa, un pastor que sap posar darrere per ajudar en aquells que estan cansats, que es senten perduts, que es troben desorientats. Per ell tots compten. El bon pastor és el que deixa les 99 ovelles a un lloc segur i va a buscar la que es havia perdut. Demanem al Senyor que pront ens concedeixi el pastor que l'Església d'Eivissa necessita. Avui també, dia del bon pastor, celebram el dia de les vocacions. Mirau, Déu continua cridant a jovens i a lotes. Crida sa vida religiosa. Avui mos acompanya de Maria Planells, religiosa trinitària de sa comunitat d'aquí, de Santa Eulari. A Eivissa tenim també, gràcies a Déu, diverses congregacions. Tenim el convent de les monges tancades, que segurament és la institució viva més antiga que tenim a les nostres illes. Donem gràcies a Déu perquè ara fa poc temps ha entrat una lota que està d'apostolant. També donem gràcies a Déu per tres allotes que aquests darrers anys han entrat a la vida contemplativa. Són d'Eivissa, han viscut la seva fe a Eivissa, han sentit la crida de Déu a Eivissa, però estan a les monges clarisses de Palma de Mallorca. I donem gràcies a Déu i demanem per aquells jovens que estan cridats a la vida sacerdotal. Un jove, Álvaro, que està a un seminari de Madrid, Redentoris Mater, que és un seminari missioner. S'ofereixen per servir a l'Església allà on siga del món. Però és un jove que també ha viscut la seva experiència de fe en comunitat aquí a Eivissa. I pels nostres tres seminaristes, avui mos acompanya en Fernando. Són en Fernando i en Ramon i en Fabián, que estan estudiant a València. Ell és el que ja està a punt d'acabar aquests 5 anys de teologia. Si Déu vol, l'any que ve serà ordenat de diaca i al cap d'un temps ja de prevere per servir alguna comunitat. És un motiu per donar gràcies a Déu. Les vocacions religioses i sacerdotals. I fer també una crida a tots aquells jovens que s'estan plantejant la seva vocació. Déu no mos deixa mai. Déu no s'oblida de naltros. Déu convida a seguir-lo. Déu continua cridant. I en aquells jovens que podeu sentir aquella crida de Déu dins el vostre cor, jo us dic, no tingueu por. El Senyor us necessita, perquè aquest món necessita escoltar la seva paraula. Com hem vist a la primera lectura de la predicació dels apòstols, arriba la fe. I eren molts
els que es convertien, els que rebien el baptisme, passa a predicació. Us diu l'Evangeli que és molt el sembrat i pocs els segadors. Demanem-li a l'amo dels sembrats que enviï treballadors en els seus camps. Que Déu beneeixi la nostra església d'Eivissa i Formentera en vocacions a la vida sacerdotal i religiosa. Us posam en mans de la Mare de Déu, la Mare de Déu del Roser, a la qual avui tenim com a centre d'aquesta festa, demanant-li que mos acompanyi, especialment en aquest moment difícil. Demanem-li a Déu per intercessió de Maria, que pronta es trobi un remei. Científics i metges que trobin remei per aquesta greu pandèmia que tant de sofriment, dolor i tristesa està sembrant en el nostre món. A Jesús ressuscitat, que és vida i esperança de la humanitat sencera. Pel Papa Francesc, per tots els pastors de l'Església, avui, d'una manera especial, preguem perquè Déu ens concedeixi el bon pastor de l'Església d'Eivissa i Formentera que necessita, preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Per tots els que experimentem el dolor i la tristesa que ens ha portat la pandèmia, pels malalts i els seus familiars, el personal mèdic i d'infermeria, els confinats, els majors de les residències, els que viuen sols i amb por, que tots arribi a la força i l'ajuda de Déu, preguem al Senyor. Els difunts, especialment els que han mort sols en hospitals i residències, per les famílies que no han pogut acompanyar i despedir els seus sers estimats, que el Déu de la vida els doni consol i fortalesa, preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Pel nostre poble de Santa Eulària,
que avui celebra la festa d'acció de gràcies del primer diumenge de maig. Que visqui la fe que hem rebut dels nostres majors, preguem al Senyor. Els que han sentit la crida de Déu a seguir-lo en el misteri ordenat o la vida religiosa, preguem al Senyor. Per totes les mares cristianes, que els seus fills sàpiguen correspondre a tot allò que han fet per ells i tinguin sempre un cor agraït que mai no oblidi l'abnegació i els sacrificis amb què els han educat, preguem al Senyor. Perquè tots nosaltres, posant-se els ulls en Mare de Déu del Roser, sentim la seva protecció i creixem en la seva devoció, preguem al Senyor. Escoltau, Jesús, les nostres pregàries i donau-nos el vostre Esperit Sant, vos que viviu i reinau pels segles dels segles. Amén. Germans i germanes, perquè aquest sacrifici nostre i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Que el Senyor rebi de mans vostres aquest sacrifici per alabança i glòria del seu nom i també pel nostre bé i de tota la seva santa Església. Senyor, concediu-nos l'alegria inestroncable que prové dels misteris pasquals, que l'actualització contínua de la nostra redenció sigui per naltros causa de goig etern. Per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui en valtros. I amb el vostre esperit. Amunt els cors. Els deixem amb el Senyor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. De justícia és savi.
és realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació. Que sempre, Senyor, us alabem, però més que mai en aquest temps, que Crist, la nostra Pasqua, ha estat immolat. Perquè Crist és l'anyell verdader que esborra el pecat del món. Ell, don morint, destruïa la nostra mort i ressuscitant ens ha tornat a la vida. Per això, plens de la gran alegria de la Pasqua, d'un cap a l'altre de la terra tot el món exulta, i també els àngels i els arcàngels i les multituds celestials canten l'himne de la vostra glòria, diguent. Sant Senyor, font de tota santidat, santificau-hi d'aquestes ofrenes, ben que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per anar-vos en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. I ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i diguent l'acció de gràcies al partir i al donar als seus deixebles, diguent: preneu i menjau-ne tots, que això és el meu cos entregat per val. Havent sopat, prengué el calze i novament donant-vos gràcies. Al passar els seus deixebles, digué: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meua sang, la sang de l'aliança nova i eterna, passada per valtros i per molts en remissió dels pecats. Passeu això, que és el meu memorial. Proclamau el misteri de la fe, anunciam la vostra mort, confessam la vostra resurrecció, esperam el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donam gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us suplicam humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participam del cos i de la sang de Crist. Recordeu, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món i convocada aquí el dia, en el dia en què Crist ha vençut la mort i es ha fet participar de la seva vida immortal. Feu-la perfecta en la caritat juntament amb el Papa Francesc i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també del nostre germans que moriren en la esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el sí de la vostra misericòrdia. Admitiu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us pregam que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que en la Verge Maria, Mare de Déu, Sant Josep, el seu espòs, en l'apòstol i el just de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguen part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre fill. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén.
perquè Jesucrist ha ressuscitat, nosaltres som fills de Déu i podem dir a Déu Pare. Així, do, agraïts i en confiança, diguem: Pare nostre que estàs en el cel, sigui santificat el vostre nom. Venga a nosaltres el vostre reina. Es faci sa vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, donau-nos, Senyor, el dia d'avui. I perdonau ses nostres culpes, així com nosaltres perdonam els nostres deudors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans alliberau-nos de qualsevol mal. Alliberau-nos, Senyor, de tots els mals, passeu que hi hagi pau als nostres dies. I per la vostra misericòrdia guardau-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperam l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè som vostres per sempre, el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguereu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meua pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i donau-li aquella pau i aquella unitat que vos vàreu demanar, vos que viviu i reinau pels segles dels segles. Amen. Que la pau del Senyor siga sempre en tots vosaltres. I amb el vostre. Thank you.
Preguem. Senyor, vetlau com a bon pastor sobre el vostre poble i conduïu a les praderes eternes les ovelles redimides en la sang del vostre fill, que viu i reina pels segles dels segles. El Senyor sigui en valtros. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant, i de desitjar-vos a tots molts anys i bons. Esperem que l'any que ve el puguem celebrar tots junts. Molta d'alegria i que tot això haiga passat. Agrair i felicitar en els obrers de la parròquia que sempre tanta feina fan en tot. Nascoro, només tenim en Jordi, en naltros, en el director, moltes de gràcies per acompanyar-nos, a tots els grups Broll i en els seus dos representants, en Marc i en Miquel, moltíssimes de gràcies. Que si no hi hagués Tamboy Castanyoles, quasi no seria maig. Així que moltes de gràcies a tots els que heu vengut a fer les lectures, a tots, moltes de gràcies. Felicitar-vos a tots, a tot el poble i a tots els de fora poble, que sempre heu vengut a festa a maig. Anem a maig. Enguany han hagut d'anar a maig des de les nostres cases. També voldria agrair a les nostres autoritats, senyora alcaldessa, tota la corporació municipal, que sempre tant mos ajuden i, a més, motiu de gran alegria per jo ha estat que ells mateixos varen demanar que retransmitís aquesta missa del primer diumenge de maig. Ja sabeu que l'estàvem retransmitint des de Sant Josep i aquí des de l'Ajuntament es va demanar que aquest diumenge es retransmitís des d'aquí. Així que jo els hi voldria agrair. A més, han patrocinat també la retransmissió d'aquesta celebració de l'Eucaristia i també d'una manera molt especial a la TEF. Sense ells això no seria possible que arribés a les nostres cases. Així que a la televisió d'Eivissa i de Formentera també moltes de gràcies per la vostra participació i col·laboració en tot. Recordar-vos que diumenge que ve continuarem tenint la celebració perquè continua encara aquesta situació de confinament. Per tant, diumenge que ve es tornarà a retransmitir la celebració de l'Eucaristia a les 12 a través de TEF i des d'aquí, des del Puig de Missa. D'una manera molt especial voldria donar les gràcies a aquests aplausos que feim, un aplauso a tota la gent de Càritas, de tota la diòcesis de Càritas a Eivissa, que es veuen desbordats en tantes de coses, i Càritas parroquial de Sant Eulari. Moltes dels nostres voluntaris no els deixem venir perquè són gent de risc, però altres estan fent la feina i ens està ajudant molt també Protecció Civil de Sant Eulari i els guàrdies de seguretat que tenim de Sant Eulària a Càritas. Així que moltes de gràcies per la col·laboració de tanta de gent. La gent que ve a Càritas ara s'ha quadriplicat. Així que volíem donar les gràcies a tots per la vostra ajuda, perquè hi ha gent que està recollint menjar, mundú perquè el repartiguem a la gent, i també ens estan fent moltes de donacions. La col·lecta des de Dijous Sant jo crec que no havia estat tan grossa mai, perquè vàrem posar el número de compte de la parròquia i crec que hem recollit quasi uns 100.000 euros per Càritas, pels pobres de Sant Eulari. Així que a tots moltes de gràcies, que passem dins de les possibilitats, molt bon diumenge 1 de maig i acabam cantant els goigs a la Mare de Déu del Roser, posant-li a tot el nostre poble davall el seu manto, davall la seva protecció.